Podeu descansar una mica, podeu picar alguna coseta de menjar. De papel, alias dossier, és un poco para que... Posa-li tu això. Ah, sí. La capsa de colors és un espai de creativitat i lleure, li vam posar, perquè no és el típic taller d'art i volem abarcar una mica més, en un sentit més ampli, les diferents activitats i sobretot és un espai que a través de diferents materials permet que els nens desenvolupin la seva pròpia creativitat. No? També està dividit en espais pictòric, escultòric o de manipulació, de joc lliure. I un cop al mes fem activitats en família i sempre sortint a la natura. La idea és que hi hagi un espai on el nen pugui decidir què vol fer i com ho vol fer. Ah, mira que bé, no? Oh! Avui treballem sobre un artista que es diu Andy Goldsworthy, un artista anglès que treballa amb elements de la natura, fa composicions i escultures efímeres, amb pedres, amb troncs, amb fulles, i aleshores els nens avui tenen un dossier on es presenta una mica i tenen imatges d'obres d'aquest artista i es tracta de jugar amb aquests elements que ells han trobat i que ells facin les seves pròpies composicions. Aquestes pedres són per al foc. Ah, molt bé, pel foc. Sí, pel foc, per tallar res. Jo he triat fer un mòbil, no? I ara estic gairebé a punt d'acabar. Primer has de posar les coses que tu vols i després les coses per avall. O sigui que primer, si vols, poses això, fas un nus i després poses un altre al final i ja està. Jo he agafat dues branques i un cordit i els he lligat. El primer ho he fet una vegada, se m'ha trencat i després un altre cop i no s'ha trencat. I això, i he fet una creu per llançar-la. Que tiro, eh? Tira, tira. Tinguin l'edat que tinguin, cada nen desenvolupa segons les seves capacitats i segons el que pot fer i el que li ve de gust fer. L'objectiu és que puguin realitzar coses amb els elements que troben al seu entorn i a més són coses que ells deixaran en el seu entorn.